escoles avui de matí a Palma per aconseguir la signatura del nou llibre de Joana Marcús. La jove escriptora mallorquina és un fenomen literari entre els adolescents que estan disposats a esperar més de dues hores del carrer per conèixer-la en persona. Bon dia, la sequera ha deixat Mallorca sense bolets i esclatassancs quan més n'hi hauria bar. Els micòlegs cancelen sortides dels caps de setmana perquè no plou i no hi ha res que mostrar. És la primera vegada en 40 anys que se suspenen les jornades del Museu de Ciències Naturals de Solla per manca d'aigua. El mercat, bolets i esclatassancs són de fora. Les obres del túnel de Sant Vic Andratx ja estan afectant comerciants i restauradors del municipi, que està obligant a desviar el trànsit per paguera. Demanen que s'ha permetit la circulació al Manco durant els caps de setmana. L'Ajuntament d'Andratx els dona suport. La promoció turística ha provocat un enfrontament entre el Consell de Mallorca i el sector hoteler. En un comunicat conjunt, la Federació Hotelera de Mallorca i l'Agrupació de Cadenes de Balears condemnen el que defineixen com a ambigüetat dels representants institucionals en relació al turisme. El Consell lamenta les declaracions dels hotelers i assegura que aposta pel mercat britànic. Ja fa 8 anys que els malalts de càncer de formentera no han de desplaçar-se per rebre tractament oncològic. Aquesta autonomia es veu reforçada per la tasca de l'Associació Espanyola contra el Càncer, que fa més de 20 anys que oferirà suport i acompanyament als pacients que sofreixen aquesta malaltia. I la UNESCO ha donat un toc d'atenció a les administracions sobre el jaciment musulmà del Malluig. Demana un projecte públic de conservació d'un conjunt arqueològic que es troba submergit en les aigües del Gorg Blau i, per tant, negat pràcticament durant tot l'any. Avui vespre, el programa Zoom aprofundeix sobre la feina altruista d'arqueòlegs que consideren el Malluig la polièntia de l'època musulmana. El temps d'esports, bon dia. El Reial Mallorca inicia avui cap vespre el seu camí a la Copa del Rei. S'enfronta a un equip de regional preferent de La Rioja contra l'Autol. José Sellers, bon dia. Darrer partit abans de l'aturada pel Mundial. Bon dia, Melissa. Així és, i el Mallorca el vol acabar com els darrers partits, és a dir, guanyant. El Mallorca s'estrena a la Copa del Rei contra l'Autol, un equip de preferent de la Rioja, i aquest equip és un dia històric, pràcticament totes les entrades s'han venut, més de 4.000 persones estaran en aquest camp de Calahorra, han de dir que l'Autol no podrà jugar davant la seva afició, el seu poble, haurà de jugar aquí a Calahorra per temes d'aforaments, un Mallorca que veurem quantes novetats hi ha a l'11. De moment, Javier Aguirre va confirmar que hi haurà canvi a la porteria. El temps d'esports vos contam tota la darrera hora d'aquests partidars. Qui jugarà a casa és el Manacor. Na Capallera està tot llest per aquest partidàs històric entre el Manacor i l'Andorra. Un enfrontament que començarà a les 4 del vespre. Serà la primera ronda de la Copa del Rei. Els jugadors arribaran d'aquí uns minuts aquí a Na Capallera, però de moment festa grossa. Recordeu que aquest partidàs el podreu seguir en directe per la sintonia d'Ivetra Ràdio. El tercer representant balear que juga avui la primera eliminatòria de la Copa és la U d'Eivissa. El conjunt d'Eivissanc cerca una victòria després de set partits sense guanyar a la Lliga. L'equip juga a Palència contra el Cristo Atlético del grup 1 de la segona federació i que només han encaixat tres gols a la Lliga. El Mallorca Palma Futsal s'imposa 5 a 3 al Vall de Penyes i manté la segona plaça, tot i arribar amb un 3 a 0 d'avantatge al descans. Els visitants es cursaran distàncies a la segona part fins al 4 a 3. Eloi Rojas va donar la sentència en el darrer minut. Molt bon dia i pel que fa el temps ens atam el cap de setmana amb un ambient tranquil. Avui ambient assolellat, amb permís encara d'aquests intervals de nívols baixos. Continuam amb aquest flux de llevant que porta humitat a les capes baixes de l'atmosfera, però poden dir que això té les hores comptades. Avui cap vespre entrarà vent de component nord. De fet, tenim una àrea de baixes pressions a la Mediterrània central que demà serà la responsable de deixar el cel més carregat de nígols mitjans i alts, principalment a Menorca i també al nord de Mallorca. La resta, veurem més clarianes. Aquesta és l'imatge que tenim a hores d'ara des del Puig de Randa, com podeu veure, amb la presència d'aquests nígols. I una temperatura avui de 22 a 24 graus. Demà, la temperatura màxima de Valle una miqueta, i ho farà també, sobretot, la mínima d'avui vespre.